sisplau. És un lloc legal per encartellar aquí. En català, sisplau. Ja està. Hagamos. Quin és el problema? Quin és el problema? Sí, però escolta, pots explicar el problema? Pots explicar? Us estem parlant, us estem fent preguntes. La persona responsable Estem fent preguntes. Però per què ens parla en castellà un agent municipal pagat amb els nostres impostos a Barcelona? Però jo li demano que em parli en català, sisplau. Doncs poden dir, sisplau, per què ens estan identificant? En base a què? El motiu de la identificació quin és? Quin és? Sisplau, contestin. Doncs aleshores... Quin és el motiu de la identificació? Parlarem amb ella. No, és que anem tots aquí. Aquí anem tots. Però abans d'identificar, vostè ens ha d'informar per què ens està identificant. Quan estem enganxant cartells en un lloc autoritzat... Només amb ella. Vale? Però estan fent el punyeter ridícul, ho sap això vostè? Jo no, jo estic fent la meva Sí, feina. vostè està fent el ridícul, li agafarem el número de placa. Està fent el ridícul, vostè. Sí. Simplement no es poden posar cartells. De cap tipus. No té res a veure amb el 1 d'octubre. Té a veure perquè són de l'1 d'octubre, no? Vale? Quin problema hi ha amb enganxar cartells, pregunto? No sé, però quan és? No, me grave la cara. Aquestes són les primeres paraules que m'has dit, I jo t'he fet 2 preguntes, I les primeres que em dius són aquestes. Vostès no tenen cap coneixement per dir que aquests cartells no es poden clavar aquí, perquè són... Pare, es pot parlar en català també, Agafa-li el número de placa, Albert, sisplau. Sí, aquell és 2726. És un autèntic abús que li hauria de fer vergonya. Bona nit. És un autèntic abús.